retornant a les varietats tradicionals valencianes mitjançant la divulgació i el consum. La varietat de la que parlarem avui serà el garrofó pintat. Al calendari, la seva plantació comença al mes de març i es fa de manera directa, plantant-se directament a la terra. Cultivat a terres del litoral, per la necessitat d'altes temperatures, este cultiu requereix de clima sec per a poder créixer correctament. D'aspecte i sabor inconfundible, el garrofó és una de les varietats més representatives de la gastronomia valenciana. De fet, és difícil trobar-la fora de les cuines valencianes, ja que la seva aplicació és molt destacada dins del nostre receptari. El seu període de recol·lecció coincideix, com ja hem dit abans, amb els mesos més calorosos de l'any. Però si acabem de concretar, la producció més destacada la podem trobar als mesos de juliol i agost, deixant per al setembre i octubre la maduració de la llavor. I d'ahir a la cuina, a ser un instrument solista en eixa gran sinfonia que formen plats tan representatius de la nostra cultura com la paella valenciana.